Audio Jungle. Tercer classificat per aquest cross de Vic, categoria sub-10 masculí, en Luca González del Ventalló. Segon classificat, sotscampió d'aquest cross de Vic, el Mario del Sol del Club Atletisme Gavà. I el guanyador en aquesta categoria sub-10 masculina ve de la Pobla de Segur i es diu David Sadovici.